a pale blue sky. You never felt so cold. Another sleepless night. How could you ever let go? Bueno, suposo que ens hem llegit la normativa, més o menys, el que és important i el que no, però que m'ajuda, per favor. Bueno, ja ho sabeu una miqueta, el que volem de sempre. No entrar si un dron està volant, no enxufar amb hèlice a la taula, és més, no enxufar a taula si teniu el ventil posat, vale? Etc, que ja sabeu més o menys, vale? Per no fer-me pesat, ja anem una miqueta a la idea. Ja sabeu que és una iniciativa totalment de companys, analògics i digitals, no sé si s'ha fet algun cop. Nosaltres aquí a Catalunya ho hem fet per primer cop, així que esperem que surti bé. Si algú té problemes, que ho comenti. Escolta, mira, tinc molts problemes i ho intentarem solucionar. Vale? Què més? Bueno, dir una cosa molt important. Com tots ja sabeu, vam perdre un company en Synchron, així que aquesta lligueta va dedicada totalment i especialment al nostre company Synchron, d'acord? Així que respecte per ell. Bona nit, amigo. Res, anem a fer un voltejo i comencem? El lío. El lío. Tim des d'aquí, queda claro. Sortida, primera porta. A fondo. A fondo. Una cosa molt important que no he comentat, molt important. Però atenció, si algú surt abans d'hora, el jutge li ha de dir cap amunt. I quan tots hagin passat per la primera porta, ara que comences. Vale? Per què cap amunt? Per no molestar els altres. Vale? Però no ni l'eliminarem ni res. Això serà aquest... Jugarà l'últim i a pillar el rival. Això serà aquesta tarda, eh? O sigui, pel dematí sortirem i anem fent, eh? Vale? Pam! Pam! Important, tirem per la dreta, per dalt, per dalt, passem per sota, 360, passem per aquí i a l'esquerra. Vale, aquesta és la figura d'aquest obstacle. La bandera està aquí. Vale, vienes por aquí, V. Vale, esta puerta es por arriba.